A poc, el club reprenia la normalitat. La plantilla estava consolidada, però l'aforament de les Corts exigia anar incorporant nous al·licients. Aleshores, a la temporada 1925-1926, van fitxar Héctor Scarone, un uruguaià que havia meravellat el públic barcelonès en uns partits amistosos jugats amb el Nacional de Montevideo. Heroi dels Jocs Olímpics de 1924, Scarone era considerat el millor jugador del moment. El Barcelona, en canvi, no va aconseguir triomfar. Va jugar només en 9 partits i va marcar 6 gols. Scarone va deixar el Barcelona, però posteriorment va triomfar en el Mundial de 1930 i a l'Inter de Milà.